Aquesta posició de la nova gramàtica de ser una mica més flexible potser que la normativa que havíem après quan estudiàvem potser fa uns anys, ens va molt bé perquè ens ajuda a reflexionar més profundament sobre la llengua i ens ajuda també a determinar en quins contextos volem utilitzar o preferim utilitzar unes formes o unes altres. Aquesta jornada ha estat al principi, una jornada d'informació general per la gent que hi tingués interès, conjuntament també amb altres associacions com l'APTIC o el PEN o la SEC, i el que proposarem de cara a la tardor serà uns cursos de formació més aprofundida, especialment per traductors, escriptors i correctors, en què ens puguem posar al dia amb tots aquests canvis.